Gràcies! Bona tarda, estimats i estimades, benvinguts i benvingudes, amics i amigues, veïns i veïnes de Cardedeu, benvinguts a la tarda més esbojarrada de tot l'any. El Carnaval 2021 finalment ha arribat i avui amb un format molt especial, avui amb un format digital, però que també té els seus avantatges perquè arriba fins a casa vostra. Senyors i senyores, anirem ensenyant sorpreses que us tenim preparades aquesta tarda, en aquest concert que us farem, però hi tenim tots els ingredients, no ens n'hem deixat cap. No ens n'hem deixat cap. Avui, senyors i senyores, tenim el plaer de tenir l'excel·lentíssim. L'excel·lentíssim, l'honorable rei del Carnesta... ara et toca tu, saps? Tira. Sí, ara et toca tu, ara és l'altre, saps? Tira. Sí,
proseguim. Perdoneu. Sí, estàvem dient que avui tenim aquí en viu i en directe i de carn i ossos ni més ni menys que el gran, l'Archi, el super, el mega... Vale, sí, el mega Mimxispa. Bé, està, mira, posa't aquí. Escolta'm, és que ara hem de rebre, representa... Cada festa té un patró, eh? I el Carnestoltes, el Carnaval, té un rei, té el patró, sí. I avui l'hem portat, eh? Sí, Mim, rebem amb un fort honor, amb una molta ovació, amb molta emoció, l'increïble, l'abominable rei Carnestoltes! Ara sí! Com estàs? Ja sóc aquí. Ja ets aquí, t'estàvem esperant i ja portàvem molts dies esperant-te, eh? Calla, que us pensàveu que no vindria, eh? Pensava que ja no vindria, la veritat és que pensava que estaves confinat. M'ha costat molt, només que confinat el que estava express, perquè ahir em van jutjar. Sí, em van jutjar. Què dius ara? La vella Quaresma i aquests papanates. Però això no passa fins al dimecres, bueno, no? Ahir em van fer el judici, ara estava pres. El que passa que, com que la vella Quaresma, amb això de les eleccions, estava reflexionant tant, que ja he vist que estaven pendents d'altres coses i jo m'he escapat. Bueno, i no podia faltar, aquí. Home, no podia faltar. Home, estava esperant aquí un no sé, un canvi. Sí, saps perquè portem aquí masses dies. Gràcies. A tu, és un plaer, eh? Escolta'm, que estem esperant com el teu tret d'inici, eh? De la festa del Carnaval. Bueno. Suposo que ens tens preparats aquí un discurs, no? Home, algú porto, sí. Clar. Doncs, si voleu, us el dedico. Vinga, sisplau. Doncs, com que ja sabeu que sóc aquí, un presentaré com Déu mana. O com no mana, perquè mano jo avui. Sóc el rei Carnestoltes, rei dels Pocasoltes. Us faig saber que ja he arribat i ara l'avorriment ja s'ha acabat. Esteu amb l'ai al cor amb això de les eleccions? Va, no patiu, que us farà venir malsons. Millor que aneu al bosc, oloreu unes flors, us donaran frescor. I serà molt millor. Canteu i jugueu, rieu, i us marxarà la picor. I ara, a treure's la son de les orelles, balleu i danseu, no sigueu titelles, que comenci a Cardedeu la festa i que no acabi mai la gresca! Sí, senyor, feu una... Ha ordenat... Espera, no serà per nosaltres... No, és molt llarg, però segueixo. Espera't. Això, aquí, aprofiteu bé el temps per fer gresca. Molt bé, eh? Sí. La gresca. Sí. Que aviat arriba la vella Quaresma. I si ens pesca, la xerinola volarà i l'avorriment tornarà. Oh! Ara, per això, arriba el moment més esperat. Escolteu amb molta atenció, perquè necessito la vostra col·laboració. Sigueu feliços, us ho mano, us ordeno, perquè només es viu un cop. I avui, el dia d'avui, no tornarà a passar mai més. Aprofiteu-lo. Ah, i ara, com que això de cansar, ai, de demanar cansa molt, he decidit que vull abdicar. Així que abdico. No. Sí, us deixo. No diguis encara, però si hem de fer la farra encara, no? No, jo abdico. Jo vull que vosaltres sigueu els reis, també. Ah, molt bé. Eh? Us deixo la corona. Sí. Sense virus. Ah. Ningú millor que vosaltres per corregir-vos, eh? Bueno, aquesta rima... Aquesta rima està... Sí, una mica per allà. Però bueno... Ens agrada. I el lema més important, que perduri tot l'any, a Cardedeu... Ara i sempre, feu el que vulgueu. Ei! Sí, a Cardedeu, feu el que vulgueu! Sí, senyor. Vinga! Ho farem. Pau, amor, salut i festa! I millor suma que resta.
Així que, a passiau i que us moqui la iaia. Vinga! Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs res, vosaltres què? Nosaltres ja estem preparats, perquè estem aquí amb tot el fato. No serà per nosaltres que veurà la festa. Eh? Preparats no esteu. Jo no us veig disfressats. Sí, és veritat, tu no has vingut disfressat. I tu? Tu no home! Vingut, no has vingut disfressat. Comencem per ell, eh? Sí, i tant, i tant. Vinga, agafarem un baúl. Pere, no, Pere, que em sembla que ell porta coses, eh? Ah, sí, ell porta coses? Sí. Pues disfressa't, home, disfressa't. Clar, bueno, ja és una disfressa, eh, durant tot l'any, sí. Mira, que et posarem musiqueta, sí? Home, tu creus? George Brown. Sí, però... Un moment. Home, la veritat és que aquesta disfressa... Què vols que t'hi digui? Home, no està mal, però no és gaire original, perquè la portem tot l'any, saps? Ja fa una pandèmia que la portem, saps? I no sé, avui és dia de canviar, no? O què? Tu què hi dius, tu, rei de Carrasal? Tu què dius, sí o no? Vinga, va, et portaré un vestit a mida, com a ell li agraden. Vaig a agafar un dels baguls que... Dels baguls, vinga. Que ens ha tocat els rebres, eh? Va, clar, molt millor. Ara sí que estem preparats, eh? Escolta, el que no sé si estan preparats aquí, eh? A les vostres cases. Esteu preparats i preparades? Sí? Us heu disfressat? Home, no em diguis que no us heu disfressat, eh? Sí? No em diguis que no. No em diguis que no us heu disfressat. Mireu, que us hem preparat fins i tot una exclusiva, un moment de desfilada a casa vostra. És aquell moment en què ara us fareu un espai, per exemple, al voltant de la taula del menjador, per exemple, al voltant del sofà, allà on tingueu una mica d'espai i és el vostre moment de glòria. Nosaltres tocarem una cançó i us dediqueu a desfilar mentre els de casa vostra, això sí, ha de ser condició sine qua non, és a dir, si no veieu que fan uns oh, ah, bravo, bravo, moments d'ovació, vosaltres pareu en sec. D'acord? Sí, és un moment per lluir la vostra disfressa. I mira, i tant la podeu lluir que fins i tot podeu entrar en un sorteig. Senyors i senyors, hi ha un concurs a Instagram. Sou instagramers? Doncs si sou instagram és fantàstic. Els hi feu una foto, papes, mames o el qui sigui que tingui la càmera, els hi feu una foto i després la pengeu i l'etiqueteu un hashtag que es diu Carnaval, Cardedeu 21. Sí?
amb aquest hashtag i també etiquetant AJ, l'Ajuntament de Cardedeu, AJ Cardedeu, si entrareu en un sorteig. I en aquest sorteig, hi ha un lot de llibres d'escriptores i escriptors d'aquí Cardedeu. I també unes entrades per diferents espectacles aquí al Teatre Auditori Cardedeu. Bravo, bravo! Bravo, bravo! Sisplau, fem un aplaudiment a l'Ajuntament de Cardedeu, que s'ho ha currat. També un fort aplaudiment, que el demano ja d'entrada també, a la gent de Ràdio Televisió de Cardedeu, la nostra, sí senyor, que els tenim aquí amatent des de quatre punts diferents. I també un fort aplaudiment per aquests magnífics músics que els tenim aquí, sí senyor, la companyia Roger Canals, bravo! Un fort aplaudiment per el Mim Xispa i un fort aplaudiment pel nostre rei Carnaval. Doncs molt bé, escolteu, nosaltres us posem una miqueta de musiqueta per fer la desfilada i vosaltres doncs desfileu per casa vostra. Us sembla bé? Sí? Doncs vinga. Vale, fantàstic. Doncs sí. Pa, pa, param. Sí. No em diguis que no, no em diguis que no estic guapo, yeah, yeah. No em diguis que no, no em diguis que no, que sóc el millor. No em diguis que no, no em diguis que no faig patxoca, yeah, yeah. No em vulguis menys bé a la cançó. Reconeix que sóc el rei del mambo i que jo mereixo ser famós. Reconeix que vols el meu autògraf per penjar-me a l'habitació. Ei, no em diguis que no, no em diguis que no, sóc la teva estrella, yeah, yeah. No em diguis que no, no em diguis que no, sóc un geni dels millors. No em diguis que no, no em diguis que no, sóc el més destacable. No em diguis que vols ballar com jo. Reconeix que tinc molt bona planta i que jo ratllo la perfecció. Reconeix que la meva mirada et talla la respiració. Oh, Déu! Déu, som-hi! Sí! Penso! Yeah, yeah! Opa! Oh. Reconeix que sóc el rei del mambo, que jo mereixo ser famós. Reconeix que vols el meu autògraf per penjar-lo a l'habitació. Reconeix que sóc el rei del poble i que jo ratllo la perfecció. Talla la respiració. Yeah. Sí, senyor! És bona. Recordeu que amb aquestes fotos les podeu etiquetar i penjar-les a l'Instagram i entrareu en aquest magnífic sorteig. Molt bé, senyors i senyores. Doncs a mi el que m'agrada dels balls de Carnaval és que hi hagi un moment per la disbauxa. Un moment total. I ha arribat aquest moment, sí? No serà per nosaltres que no hi haurà marxa en este local. Sí? Si no la trobes, la manera d'arrencar, sí, t'ajudarem. Si no la trobes, la manera d'arrencar una nova festa, Ei, jo et puc ajudar, així que aixeca les mans, mou els dits i traurem un bon profit, ensenyar les dents. Si és que entens, que t'ho explico lentament, t'ho explico més lentament. Atenció, és el moment,
és el moment de treure les urpes, sí? L'estampeta ha de ser aquesta. Has de treure la bèstia que portes dins, la teva bèstia interior, el teu animal. Sí, carnaval animal. Exacte. I llavors, ara no ens miris a nosaltres, no. T'has de mirar els que tinguis al costat. Sí? El papa, la mare, de la dreta. Yeah. El de l'altre costat. Si el tens a darrere, a davant, a la dreta, amunt, a dalt, a baix, allà on sigui, que no s'amagui, perquè és el moment de posar els dits en forma de pinça i anar-li a buscar els mitjalins de la dreta, sí, el de la dreta i el de l'esquerra, els mitjalins que estiguin amagadets. Preparats? Un, dos, un, dos, tres, bravo, dins, bravo, dins, bou! Si no la trobes, la manera d'arrencar una nova festa, una nova festa. Mira, jo et puc ajudar. Així que aixeca les mans, mou els dits i traurem un bon profit. Ensenyar les dents, si és que entens, despentinant els assistents. Bueno, despentinant els assistents, les crestes, el que sigui dels demés. Va! Si no la trobes, la manera d'arrencar una nova festa, una nova festa. Jo et puc ajudar, així que aixeca les mans, mou els dits i traurem un bon profit. Ensenyar les dents, si és que entens, tot saltant, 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 saltant. Boti, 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 som-hi, va! Ei, boti, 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 de granollers, qui no boti? I si votes avui, també vota demà. Molt necessari per continuar. Si no la trobes, si no la trobes, la manera d'arrencar una nova festa, una nova festa. Ei, jo et puc ajudar. Així que aixeca les mans, mou els dits i traurem un bon profit. Ensenyar les dents, si és que entens, tot de marxa amb els assistents. De marxa, vamos de marxa. Tot de marxa amb els assistents. I em va la marxa, marxa. I em va la marxa, marxa. I em va la marxa, marxa. I us va la marxa! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Ei, ets tan excitant com aquesta festa que ens estem muntant. I ets tan excitant com aquests músics que van sonant. I ets tan excitant com aquests nens que van ballant. I ets tan excitant com aquest carnaval que ens estem muntant. I em va la marxa, marxa. I em va la marxa, marxa. I em va la marxa, marxa. I us va la marxa. I em va la marxa, marxa. I em va la marxa, marxa. I em va la marxa, marxa. I us va la... Si no la trobes, si no la trobes, la manera d'arrencar nova festa, una nova festa. Jo et puc ajudar, així que aixeca les mans, mou els dits i traurem molt profit. Ensenyar les dents, si és que entens, fent pessigolles als assistents, fent la punyeta als assistents, el que vulguis als teus veïns. Som-hi! Eva! Moltes gràcies, moltes gràcies. Elevación por autoaplauso. Bravo, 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 bravo. Molt bé. Home, a nosaltres ens agrada molt la tralla i ballar, ja ho veieu. Ens han dit el risc de les disbauxes, clar que sí. Que per això a nosaltres ens agrada aquell momentet en què t'apropes a algú amb qui ve de gust ballar, un d'aquells balls que allà a València diuen agarraet. Bueno, en diuen de l'arròs, que queda agarraet. Però bueno, jo
vola també quedar-se com l'arròs, no? Llavors, ara és el moment de que agafis una parella, eh? Sí? Ja teniu parella? Tu tens parella? Tu tens parella? Tu el que treballes, no? Sí, tu tens parella? Tu també tens parella? Molt bé. Tu no tens parella? I què farem, tu? Bueno, a no ser que entris aquí a través de la pantalla... Què? T'hi atreveixes? Sí? Vas... aquesta t'agrada? Sí, sí, et posem música, música sexy. Vale. Sí. Car is love. Come on. Well now love, yeah, I said I've got killer's love. Killer's love. Oh yeah, man. I said love. Oh, Chispa, I'm talking about that careless love. Yeah. Oh, yeah. Now, why did you go and leave me so? I said, love, oh, babe, I've got careless love. Take it away then. No has trobat ningú de la teva mida, veig, no? Bueno, escolta'm, però aquí tots com som, no? Vull dir que és la gràcia, no? Al final, clar que sí. Molt bé, doncs, escolta, esperem que hagueu disfrutat aquest ball agarraet. Aquest ball agarraet, escolta'm, perquè nosaltres a cap i a la fi fem música una miqueta per això, perquè somrigueu, perquè voleu passar una bona estona, eh? Sí.
Així mateix, eh? Així mateix. Mira, els hi cantarem aquesta cançó. Què us sembla si els hi cantem aquesta de When You're Smiling? Què us sembla? Sí? No. Fem un When You're Smiling? Sí? Va, doncs vinga, fem un When You're Smiling, sí? Escolta'm, clar que també ara es tracta d'anar rient aquests dies. Bueno, el rei de les dius bauxes, ho tenim fins dimecres, eh? Però a partir del dimecres què passa? Què passa a partir del dimecres? L'enterro. L'enterro, arriba l'enterro. L'enterro de la sardina. Ojo amb l'enterro de la sardina, eh? Però fins que no arribi el moment de l'enterro, tu, la sardina... Sí? Ui. Bé, ben viva, no? Home, ah, tu. Exacte. Ves a ballar amb algú que et faci somriure, o tu mateix, clar que sí, tu mateix, amb el teu propi estil. Som-hi. Passa dimecres. Oh, arriba el dimecres, s'acaben els somriures. I llavors què passa? S'enterra què? Enterrament de la sardina, no? La sardina. Bueno, em deixeu que canti? Home, i tant. Una cançó? Una, canta, canta, canta. De l'enterrament de la sardina? Esteu preparats? Molt bé, doncs la cantaré. Però amb alegria i que no te caigui, eh? Sí. Quan m'enterrin, quan t'enterrin, quan m'enterrin, quan t'enterrin, veureu quin testament. Quan m'enterrin, sí, quan m'enterrin, quan t'enterrin, llegiu-lo atentament. Fills il·legítims, amants i embargaments, deutes i crèdits. Seca el compte corrent quan m'enterrin, quan t'enterrin, sí, quan m'enterrin, quan t'enterrin, aneu tots a vendre. Molt bé. Bueno, quan t'enterrin, amb alegria per això, eh? Sí o no? Aguantant el tipillo, eh? Aquí. Amb alegria. Molt bé. Estimats i estimades veïns i veïnes de Cardedeu, nosaltres ja anem arribant al final d'aquesta festa particular que ens hem muntat aquí a casa vostra, aquí al vostre menjador. Ha estat un plaer estar aquí amb tots vosaltres i ja ho sabeu,
La cultura ens ajuda, la música ens ajuda, sí, a fer que la vida tingui una miqueta més de sentit, que ens apropem tots una miqueta més. I això és el que hem volgut també portar-vos avui fins aquí a casa vostra, una miqueta de música en viu en directe, tot i que sigui en streaming. Estem fent un rigorós directe. Així que us desitgem que la música us acompanyi, sí? Jo sóc un... Jo sóc un pentagrama ple de cançons, notes que juguen tot fent-se petons, amb un vestit de ratlles ple de botons, tot fent ziga-zagues al silenci el director. Hem creat un món amb gust, l'art i el joc, la diversitat, l'harmonia i la germanor. Hem creat un món amb gust, l'art i el joc, la diversitat, l'harmonia i la germanor. Perquè allà on es canta, allà on es balla, on es juga, tu pots anar-hi a viure. Perquè allà on es canta, allà on es balla, on es juga, tu pots anar-hi a viure. Jo sóc un pentagrama ple de cançons, notes que juguen tot fent-se petons, amb un vestit de ratlles ple de botons, tot fent ziga-zagues al silenci el director. Hem creat un món amb gust, l'art i el joc, la diversitat, l'harmonia i la germanor. Hem creat un món amb gust, l'art i el joc, la diversitat, l'harmonia i la germanor. Eva! Perquè allà on es canta, allà on es balla, on es juga, tu pots anar-hi a viure. Perquè allà on es canta, allà on es balla, on es juga, tu pots anar-hi a viure. Marxa! Perquè allà on es canta, allà on es balla, on es juga, tu pots anar-hi a viure. Pots anar-hi a viure. Moltes gràcies, sí. I a Cardedeu pots anar-hi a viure, perquè aquí apostem per la cultura feta en viu i en directe. Com no la trobareu, serà a Cardedeu. Sisplau, demano un fort aplaudiment des de casa vostra per aquests magnífics músics. Aquí tenim l'Oriol González, contra baix! Contra el baix. Yeah. Bravo! Bravo! Aquí tenim Daniel Levy a la taula de rentar. Això és un washboard, és un instrument molt antic, sí, que abans antigament feien servir per rentar roba. Sí, ara ell en renta els mitjons de la banda, ara després li passarem, si així es treu un sobresou. Va amb els idals de l'àvia i... Daniel Levy! Sí, aquí tenim el nostre gall del galliner, sí. Gall, gallina. Aquí tenim el Francesc Puig al clarinet! També tenim fauna, tenim fauna de Regne Unit, sí, from Londres, from London, tenim Jay Wallace, Mr. Wallace, yeah! The King Pirate. I, sí senyor, i aquí sempre fent work in progress, sí, tenim el rei de les grans obres, sí senyor, Òscar Font, el trombó! I jo que sóc en Roger Canals, moltes gràcies. Ja ens coneixem amb molts de vosaltres, ja ens coneixem. Moltes gràcies. Home, i avui aquí hem tingut dos grans personatges. Sí, tenim ni més ni menys que l'excel·lentíssim Mim Chispa. Un fort aplaudiment per ell.
Home, clar que sí. I avui tenim el rei del Carnestoltes! Oci cultural! Clar que sí! Oci cultural! I ara, you are the king! You are the king! You are the king! Sí, sí, aquesta és molt bajona, aquesta. Aquella. Trobarem a faltar el teu somriure. Aquestes està molt lluny d'aquí. No. Podríem fer aquella de... Sí. Podríem fer aquella de... Ja ho sé. Vinga. Jo te l'encendré, el tio fresco. Jo te l'encendré, el tio de paper. No me l'encendràs, el tio fresco. No me l'encendràs, el tio de detrás. Jo te l'encendré, el tio fresco. Jo te l'encendré, el tio de paper. No me l'encendràs, el tio fresco. No me l'encendràs, el tio de detrás. Passi-ho bé, o passi-ho bé. O passi-ho bé. Passi-ho bé. I moltes gràcies, passi-ho bé, i passi-ho bé. Ens veiem la setmana que ve. Bueno, és que és hora ja d'anar tirant. Moltes gràcies. Volem tornar a donar les gràcies a la gent de Ràdio Televisió de Cardedeu, els nostres magnífics, que no es perden ni un moment d'oci cultural. Sí, sempre estan aquí cobrint. I aquí, doncs, avui els tenim aquí repartits, aquí desplegant la seva artilleria. Moltes gràcies per fer-ho possible. També la gent de l'Ajuntament que ha apostat. Vosaltres que estigueu des de casa, moltes gràcies per escoltar-nos. I recordar-vos que hi ha el concurs de disfresses, eh? Sí, estarà vigent fins demà a la nit, demà diumenge a la nit, eh? Fins a l'últim minut, a les 23:59. Recordeu de fer-vos una foto amb la disfressa, sí? I penjar-la, fer un post amb el hashtag, sí? Carnaval Cardedeu 2021, exacte. I etiquetar Ajuntament de Cardedeu perquè ho puguem veure. Gràcies. You are my sunshine. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when times are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I felt that you were by my side. But when I woke, dear, came this illusion, 'cause it was the king of carnival by my side. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.
Sunshine away. Vamos tirando, que se hace tarde y este concierto llega al final. Ha estat molt maco, muy agradable, però cada ovella el seu corral. Oh, when the saints, oh, when the saints go marching in, go marching in. Oh, when the saints go marching in, I wanna be in that number. Final, final. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa.